Bé, bona tarda, moltes gràcies per haver assistit. Estem a un mes i dies de l'1 d'octubre i jo volia fer només una petita pinzellada de per què estem aquí i les raons per les que hem arribat. Jo diria en principi que una de les qüestions fonamentals de que avui estiguem aquí és la recollida de signatures que els senyors del PP van fer el 2010, que va portar com a conseqüència després la eliminació de l'Estatut al Partit Constitucional. I bé, o sigui, aquest va ser un dels motius. Posteriorment ens hem trobat doncs, amb menys preus, ofegament econòmic, espanyolització dels minyons catalanes, una sèrie de coses que han fet que cada vegada més la gent s'hi trobi que no pot viure en un estat com en el que estem. Per últim, quins són els objectius? Els objectius d'avui fonamentalment és que persones que estan molt al tanto de tot això que succeeix ens expliquin una mica la situació en què ens trobem i quines són les actuacions a curt i mitjà termini. Només dir-vos això, agrair-vos de nou la vostra presència i ja us passo la paraula a la Maria Grau, que serà la que farà la presentació dels ponents. Moltes gràcies.